60 places reservades a casals d'estiu per a aquells infants adolescents en situacions de risc. En funció de la demanda, però, s'ampliarà el nombre en altres casals com els que organitzen les AMPAs i les afes de les escoles. Evidentment, com que l'objectiu és que tinguin a l'estiu garantit una plaça en algun casal, doncs s'està mirant de poder-ho reubicar en uns altres espais. Pel que fa al tema dels àpats, eh, en aquells mateix, no? en aquells infants i adolescents que, que per un tema de garantir l'àpat, doncs també des de les serveis socials es, es pagarà el menjador. Altres alternatives pel que fa als àpats són derivar la família al banc dels aliments o tramitar una targeta moneder. La inversió per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies és de 384.000 euros més respecte a l'any anterior. I tot i que la valoració que en fan és positiva, es continua sense arribar a tothom. De fet, són uns diners que ja van invertits a el que serien els casals i els centres cívics que són propietat de la Generalitat. En el cas de Cardedeu es gestionen beques per derivar els infants a aquests centres, però en el poble no n'hi ha cap.